Antes ha comentado el alcalde, dice que tengo ganas de que lleguen las elecciones, por otro tema. Yo también, nosotros también, cuando toquen, que es cuando dice Pedro Sánchez. Pero también tenemos muchas ganas que lleguen las elecciones porque realmente se van a llevar una sorpresa. Senyor Carneado, jo m'alegro que vostè també vulgui que vinguin les eleccions municipals, però primer tindran que tindrà candidat, perquè sembla que no ho tenen clar. Escolti, sembla que no ho tenen clar. Nosaltres ho tenim clar. Vostè sembla que no acaba en aquests moments de quadrar la cosa, Ho ha dit vostè, Ho ha dit vostè i ho dic amb tot respecte. Ho dic amb tot respecte. Per poder-te presentar ja tindre un candidat clar. I jo dic amb tota cordialitat, com no pot ser d'una altra manera, però li dic